Aquest 11 de setembre es va convertir en una jornada especial per Caldes de Malavella, en facilitar el retrobament amb els seus municipis veïns de Terra Negra. Aquesta trobada de germanor, que va reunir els ajuntaments de Tossa de Mar, Llagostera i Vidreres, va ser organitzada per aquest últim, enfortint llaços i celebrant la convivència entre les localitats properes. Estem contents d'aquest any que puguem ser nosaltres els que puguem ser responsables de l'organització de l'acte aquí a Terra Negra. No? Terra Negra és molt més de que aquell punt de confluència entre quatre municipis, no? que en el discurs hem comentat, sinó acaba sent també un punt de trobada entre quatre pobles amb una necessitat conjunta dels quatre municipis de poder cridar visca Catalunya i visca la llibertat del nostre país, no? I que des de fa molts i molts anys s'està celebrant en aquí. En un emotiu acte d'homenatge, els habitants de Caldes es van congregar a la rotonda del carrer 11 de setembre per rendir tribut amb una ofrenda floral al monument, acompanyat de la lectura d'un manifest i la música dels cantaires de Caldes. Nosaltres tots aquests dies estem programant una sèrie d'actes, sardanes per un costat, conferències, ahir vam fer una pel·lícula, tot dedicat a l'11 de setembre, però l'acte central és el dia 11 de setembre. Allà on ens sentim nostre. Hem fet un acte a Terra Negra, allà on concorren aquests quatre municipis, i també ara una ofrenda floral i tot un acte en totes les entitats que col·laboren en el municipi. Nosaltres, aquest municipi, comptem molt amb les entitats, que fan moltes i moltes coses, i de fet aquest dia ens trobem tots per celebrar l'11 de setembre. I de fet n'hi han de tots colors, però tots compleixen i venen i tenen aquest sentiment de Catalunya, català i de celebració d'aquest dia, sobretot per la gent que es va defensar, perquè al final tenim gràcies a aquesta gent aquesta democràcia i aquests valors. Això és com un matrimoni o com la vida mateixa, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, no? Sempre hi ha alts i baixos, però sí que és veritat que quan tenim uns valors, una direcció i un futur clar que volem, hem de continuar lluitant pel nostre futur. El nostre futur i dels que vindran, perquè els hem de deixar un món millor, sempre millor del que hem trobat nosaltres. I de fet s'ha de fer a través de la llengua, de la nostra cultura i del que som, com a país i com a catalans. De fet, la Diada és un punt de partida. Cal pensar que no tot és la Diada, però potser és el dia més visible, en què es veu més la feina que es fa dia a dia, les diferents entitats, però bé, és un punt molt visual que ens permet fer una idea de com estem. Hi ha feina dia a dia i molta d'aquesta feina no es veu. Estem patint tota una sèrie d'espoli, d'expropiació, estem en unes condicions de subordinació com a colònia que ens fan que el nostre país, que Catalunya com a nació, com a país, estigui en un molt greu moment. Hem vist que no hi ha forma de sortir-se d'això i que l'única sortida és la independència. I aquestes reivindicacions que fem avui amb diferents eslògans en cada capital és per fer veure la necessitat que tenim, de que dins d'Espanya no hi ha futur per Catalunya i, per tant, ens mantenim ferms, com sempre, amb la nostra reivindicació de l'Assemblea, que sempre ha estat independència. I a partir d'aquí anar fent. Volem fer veure que aquí no s'ha acabat, contràriament al que s'ha de fer veure, que aquí tot això està que estem enfonsats, que Catalunya ha renunciat a la seva independència, volem demostrar que d'això res de res. Amb la participació activa de les diferents entitats del municipi, la jornada es va convertir en una celebració d'identitat i col·laboració. Junts van reafirmar la importància de la unitat i el treball conjunt, enfortint els llaços que els uneixen per construir un futur millor per a tothom.